Hi ha qui va veure la posta de sol des d'un far i s'emociona. Hi ha qui fa fotos, qui puja per primer cop i qui, posem una mica de romanticisme, s'imagina vivint i escrivint cartes a mà o mirant a l'horitzó mentre passa les pàgines d'un diari personal. Però el que poca gent sap és que abans de convertir-se en postals romàntiques o escenaris d'Instagram, els fars eren una cosa molt més seriosa. Salvaven vides. Sí, salvaven vides, perquè el mar Mediterrani pot ser preciós, turquesa, brillant i inspirador, però també pot ser una trampa mortal. I la costa catalana, i per extensió tot el litoral dels països catalans, n'ha estat testimoni. Roca traïdora, corrents imprevisibles, bancs de sorra camuflats i boires que et fan desaparèixer el món en un moment. I aleshores què feies? Esperar un miracle? Doncs un miracle potser no, però sí una llum. Els fars comencen a aparèixer tal com els coneixem avui a mitjans del segle XIX, quan l'estat espanyol impulsa el Plan General de Alumbrado Marítimo el 1847. Aquest pla preveia crear una xarxa de fars arreu del territori, una infraestructura moderna, robusta, gairebé poètica, una constel·lació de llums fixes que travessessin la foscor de la nit i advertissin als navegants d'un perill imminent, o que els guiessin a port segur. A Catalunya, alguns d'aquests fars encara ens miren des de dalt de penya-segats o illots com si fossin guàrdians de pedra. El far de Sant Sebastià, entre Llafranc i Tamariu, és un dels més potents de tota la costa. També tenim el far del Cap de Creus, encès el 1853, el punt més oriental de la península. I a baix, el far de la Punta del Fangar, al Delta de l'Ebre, que sembla tret d'un western marítim. Molt més al sud, al País Valencià, tenim el far de Cullera, encès el 1858, dominant el golf de València. El far de Xàbia, al Cap de Sant Antoni, que vigila l'horitzó, en direcció a Eivissa. I a les Illes Balears la cosa es posa èpica. Tenim el far de Capdepera, a Mallorca, el 1861, vigilant l'estret de Menorca. El far de la Mola, a Formentera, tan inspirador que fins i tot Julio Verne el va fer aparèixer a la seva novel·la Héctor Servadac. I també el far de Cavalleria, a Menorca, encès el 1857, situat sobre uns penya-segats espectaculars, que han vist més naufragis dels que voldríem comptar. Però qui vivia en aquests fars? Doncs els faroners, un ofici solitari, exigent i a contracorrent. No només encenien la llum, vigilaven, mantenien i informaven. Alguns fins i tot criaven fills entre aquelles parets, perquè hi havia fars amb escola pròpia. Vides senceres aïllades, amb la mar com a única veïna i les històries com a únic entreteniment. Perquè sí, els fars també amaguen històries que no trobaràs als fulledons turístics. Van ser refugis durant guerres, punts d'observació per la Guàrdia Civil o els carabiners i de tant en tant fins i tot còmplices silenciosos del contraban. Diuen que al far de l'Illa de l'Aire, a Menorca, el faroner tenia més feina amagant coses que encenent la llum. També és curiós que el primer far de l'estat espanyol es va construir molt abans d'aquest pla del 1847. Estem parlant de la Torre de Hèrcules, a la Corunya, d'origen romà, que és el far més antic en funcionament del món. Sí, del món. I a Catalunya, un dels primers a encendre's amb el pla del segle XIX va ser el far de Calella, el 1859, que encara avui domina la costa del Maresme. I avui, amb tot el que tenim, GPS, radars, aplicacions de navegació, per què continuen funcionant els fars? Doncs perquè, com passa amb moltes coses, la tecnologia pot fallar. Però una llum enmig de la foscor continua sent insubstituïble. Són un sistema de seguretat complementari. A més, molts fars han trobat una nova vida, com a museus, allotjaments, centres d'interpretació o fins i tot restaurants. Però el seu simbolisme, això sí, no ha canviat. Són llums en la foscor, guia quan tot és incert. Així que la propera vegada quan vagis a veure un far, no el miris només com una bonica silueta contra el capvespre. Escolta'l. Imagina't les històries que ha vist, les veus que ha sentit, els vaixells que ha salvat. I potser, si t'hi fixes bé, entre el vent i les onades, encara podràs sentir un murmuri que et diu «Terra a la vista! Fins la setmana que ve!»